Hi ha malalties que afecten a poques persones i que poden caure fàcilment en l'oblit. La ciència ha descrit unes 7.000 malalties rares, la meitat de les quals tenen clarament un origen genètic. Segons els paràmetres de la Unió Europea, si una malaltia afecta a menys d'un de cada 2.000 ciutadans, es considera minoritària. Certament, algunes són més greus que altres, però la vida d'aquestes persones, sovint nens i joves, i de les seves famílies, no és gens fàcil. L'escriptor i periodista Màrius Serra és el pare d'en Lluís Serra Pablo, que va néixer amb una greu encefalopatia que la ciència no pot definir exactament. El seu darrer llibre, Quiet, explica com és la vida al seu costat. Li hem proposat conversar amb el doctor Alfons Macaya, neuropediatre del seu fill i investigador a l'Hospital Universitari Vall d'Hebron. Aquesta situació de no saber exactament, d'incertesa, com la recordes? Sí, home, jo crec que la paraula clau aquí, com deia ara l'Alfons, el doctor Macaya, que va ser des del principi el nostre interlocutor, és que és un procés. Jo ho recordo com un procés. N'era conscient que, diguem, o em vaig ser conscient molt de pressa, que no era una cosa de dir té angines, o té una cosa més greu, però té això, perquè, home, també tens una certa cultura general, saps que el cervell és molt poc conegut encara, i sí que és veritat que et van donant informació de coses que passen, però sempre amb la porta oberta a noves proves per intentar determinar el què. Nosaltres estem en una especialitat, la neurologia, i a més, durant el desenvolupament del cervell, que té moltes més dificultats. Les proves, normalment, en medicina, si un pot accedir a una analítica d'aquell òrgan, fer una biòpsia, tenir el que es diu un biomarcador, que pràcticament et condueix al diagnòstic, doncs facilita bastant. La informació pot ser positiva o negativa, però com a mínim és certa. I en aquest cas la limitació és amb l'accessibilitat i amb la complexitat de l'organització del cervell, que tampoc és prou ben coneguda. Jo recordo, a veure, una comunicació fluida des del principi, però molt marcada per un llenguatge general, diguem, molt tècnic, no? Un llenguatge molt tècnic. També, anys després, diguem, amb l'Alfons justament, o a través d'ell, vaig participar en un congrés, per tant, diguem, amb una audiència mèdica. Eren molts metges, també hi havia afectats, però bàsicament eren científics. Llavors, clar, quan em van sol·licitar, com a escriptor i com a pare, diguem, de fer una conferència inaugural, i vaig pensar per on ho enfoques, i potser on vaig posar més èmfasi va ser en la comunicació. Justament, sense cap voluntat de ser hipercrític, però sí que posant damunt la taula allò, una certa distància de llenguatges, fins i tot de retòrica, que tu estàs en una situació tensa i per tant tu estàs vivint un sotrac i aleshores tu busques probablement amb desesperació aquella informació i t'arriba a uns nivells que fins i tot per una classe universitària, és a dir, per gent educada d'una manera correcta, diguem, o generalment acceptada com a classe universitària, li resulta difícil d'accedir. Doctor Macaya, què pot dir avui la ciència neurològica sobre la malaltia d'en Lluís? Bé, la malaltia de Lluís és certament una malaltia molt rara, molt poc freqüent. Potser hi ha, per dir-ho, un grapat, o poques dotzenes de pacients amb símptomes idèntics. Ara, d'una manera més col·lectiva, hi ha un grup de malalties que s'anomenen encefalopaties epilèptiques. Una de les coses que recordo que em va aclarir, o una d'aquestes analogies que recordo haver parlat, era una mica per dir que actualment molts malalts com el Lluís que tenen convulsions, que tenen crisis, com en diem a casa, diguem, epilèptiques, si els agrupem seria com agrupar tothom qui té febre. A mi això, clar, em va fer entendre, o almenys em va obrir la idea que realment estem probablement davant d'un fet que requereix molts anys encara per establir causes, per establir potser grups dins de la gent que presenta això.